Juliana Restrepo, una de las jugadoras más activas del Martinenc. En el primer partido habéis tenido muchas opciones para llevároslo, en el segundo del Sant Cugat ha sido superior, sobre todo después de la pausa. ¿Cómo has visto el equipo en los 90 minutos? Bueno, el primer partido nos he visto muy bien, o sea, se ve que somos de una categoría menos, pero como jugamos no parecíamos de la categoría por debajo de ellas. Y nada, yo creo que hemos jugado muy bien, hemos tocado, que era lo que se pedía, y en este último partido se notaba pues que el equipo de Sant Cugat juega muy bien y que está 2 categorías por encima, pero al final hemos cumplido y hemos hecho, creo que unos buenos 90 minutos. Sí. No sé si es engañoso el 7-0, pero sí que es verdad que los goles llegan con el bajón físico después de la pausa de hidratación. Al final las 2 categorías de diferencia también se notan, ¿no? Sí, bueno, aparte de que hemos jugado seguido, yo creo que más es por las 2 categorías que van por encima, se nota mucho y no, igualmente me parece que el trabajo se hizo y el esfuerzo que se pudo hacer se hizo. Has vuelto el equipo este verano, quedan 2 semanas para iniciar temporada. ¿Cómo ves al grupo en esta pretemporada? Pues la verdad muy contenta de haber vuelto y este equipo se ha reforzado muy bien para este año y creo que este va a ser el año que volvamos a subir a preferente y nada, estoy contenta y sé que podemos subir y lo vamos a hacer este año, sí. Pues muchas gracias y mucha suerte este curso. Muchas gracias a ustedes. Diego Morata, l'entrenador del Martinenc, que marxa de l'Històrics amb un 7-0 molt cridaner quan hi ha gols, però els místers sempre diuen el mateix. Veieu moltes coses en els partits que has vist en aquests 90 minuts de l'equip. Bueno, al final jo penso que s'han vist, evidentment, 2 partits molt diferents. Un primer partit que els nervis han aflorat una mica i fins que ens hem aposentat doncs, hem plantat cara, penso, a un Sant Gabriel de preferent, un molt bon Sant Gabriel. I el segon partit, evidentment, la diferència de categoria, més que al final penses una mica també en les jugadores que tothom vol jugar, doncs li dones minuts a tothom i bueno, això potser també sumat amb els nervis de les noves que jugaven i que hi havia molta diferència. Sembla molt cridaner aquest 7-0, però jo penso que no marxem, i l'he dit amb elles, no amb tan mal sabor de boca, sinó que ho pensem com una càrrega més cara a la temporada del dia que comencem el 21 de setembre. De fet, per buscar aspectes positius, en el primer partit l'equip ha dominat, també al final amb l'expulsió de Sant Gabriel, ha tingut moltes opcions per endur-se la victòria. Jo penso que la primera part amb un preferent l'hem tratat de tu a tu, hem tingut la pilota, hem volgut jugar, insisteixo amb els nervis, perquè si jo estic segur que amb tota la calma l'equip hubiera jugat alguna millor, i evidentment l'expulsió ens ha facilitat tindre més possessió i això ha donat a que hem fet un pal, hem tingut més arribades i hem portat els últims 10-15 minuts al control total del partit. No ha entrat la piloteta, estaven tots molt trempats per arribar a la final i donar-li el premi a l'afició, però bueno, ens sap greu a totes i l'any que ve ho intentarem de nou. Iris González és la protagonista de la jornada, podríem dir, si anem a buscar un nom personal. 5 gols contra el Martinenc, ha jugat els 2 partits, el Sant Cugat els ha guanyat tots 2 i sou a la final. Suposo que balanç rodó, ¿no?, del pas de l'equip a aquesta fase de grups. Sí, la verdad que sí, nos hemos visto muy bien. Sí que es verdad que venimos de una categoría superior, pero el año pasado jugamos contra ellas y la verdad que nos hemos visto muy bien. Amb el Martinenc t'han començat a caure els gols de tot tipus, centre-xut, de definició, l'últim és espectacular. Com ha anat sortint això? Bueno, no sé, la verdad que cuando estoy en el campo pues yo voy creando y voy haciendo y pues me va saliendo. A veces fallo, como muchas veces y todo el mundo, pero la verdad que contra el Martinenc creo que he hecho un buen partido. Ho has dit abans, sou equip de categoria superior als rivals d'avui, també el rival de la final de diumenge, que és el Terrassa, però evidentment no sé si teniu la pressió aquesta de dir sou les candidates al títol. Bueno, tenemos no presión, pero supongo que al venir de una categoría superior sí que es verdad que nos sentimos como que tenemos que ganarlo, ya que al venir de una categoría superior pues tenemos que ganarlo. Sí que es verdad que el Tarrasa estuvo con nosotros el año pasado y nos costó al principio, pero creo que podemos ganarlo fácilmente. Doncs enhorabona pels partits d'avui i molta sort a la final de diumenge. Muchas gracias a vosotros. Adiós.
el tècnic del Sant Cugat, Raül Raposo, suposo que, sempre dic el mateix, que els entrenadors veieu moltes més coses que els espectadors, però suposo que content amb els 90 minuts de l'equip. Sí, content. He vist que a totes les entrevistes has dit això, sí. Ho acabarem de veure tot el vídeo, sobretot. Tinc ganes de veure'l. Al final també han comentat molts místers que no ens hem d'oblidar que això és pretemporada i és el que hem de tenir més clar. També parlàvem a l'entrevista prèvia que és complicat amb les ganes que tots tenim de fer un bon paper en aquest torneig que és tan maco i que el feu tan divertit per tothom, i alhora tenir clar que estàs a pretemporada i s'han de treballar coses, s'han de gestionar molt bé els minuts, però sí, contents. Contents per l'equip ha estat bé. Havíem demanat sobretot que es notés que som un equip de més categoria, que en cap cas baixéssim el ritme, que havíem de marcar nosaltres el ritme i s'havia de jugar el que nosaltres volíem, que de fet és una que ja intentem de normal. Sí que ho hem aconseguit, però moltes coses a corregir també i amb ganes de tornar-hi diumenge. Heu exhibit molta pegada, això és evident, també sobre categoria superior, i sí que en el partit del Sant Gabriel, potser el tram final, el Sant Gabriel sí que s'ha apropat més, no sé si la paraula és que heu concedit, però sí que s'han apropat més, no?, a la vostra porteria? No m'ha agradat això, totalment. Veníem d'algun amistós on estàvem molt bé, però just ens faltava això. Li hem donat una miqueta una volta i ho hem aconseguit, l'arribar bastant més, però no cantarem victòria tampoc en això encara. Parlàvem a la prèvia de que pressió o no pressió, sou equip de categoria superior que el Terrassa, rival a la final de diumenge, però us heu vist aquesta temporada preferent i suposo que, evidentment, amb els que dèiem afegit, de pretemporada, repartir minuts, tal, partit aparentment també igualat, no? Sí, Terrassa és un dels cridats a guanyar preferent, s'han reforçat molt bé, han fet bona feina, les hem pogut veure ja per temporada i m'ha agradat el que he vist. Sempre són partits molt disputats, amb molt ritme. De fet, l'any passat ens eliminen elles, guanyant-nos. Moltes ganes que arribi el partit. Moltes gràcies, míster, i molta sort diumenge. Moltes gràcies a vosaltres. Tornàvem al torneig després de 15 anys de participació. Quines són les sensacions després d'aquests dos partits? Primer heu plantat un partit molt igualat i el segon, heu plantat bastant cara contra un Sant Cugat d'una categoria superior. Sí, primer de tot molt agraïdes per estar aquí un altre cop de nou i el que dèiem, estem antes de pretemporada, encara ens queda molt. Ens queden aquestes 2 setmanes encara per afrontar com volem la nostra lliga, que és clar que volem estar allà dalt i volem competir per pujar a tercera ref, i el primer partit sí que ha estat una mica més així competit i l'altre ens han superat a nivell d'actitud, penso jo, i a nivell de competició, però que és el que dic, estem encara antes de pretemporada, queda molt encara i confio en aquest equip plenament i el que he dit, molt agraïda per ser aquí i tant de bo podem tornar un altre cop i poder arribar a la final i inclús guanyar el torneig. Així que moltes gràcies. És un bloc bastant nou. Com porteu aquesta pretemporada? Com està encaixant? Sí, és el que hem dit. És un equip molt nou, molt jove i ens queda molt per aprendre, molt per millorar, però bones sensacions, bon grup, bona pinya i al final és aprendre les derrotes, superar-nos i agafar més forces els partits que en queden i sobretot la Lliga que tenim per davant. Molt bé, moltes gràcies i molta sort. Gràcies, igualment, que vagi bé. Debutant d'entrenador amb aquest equip, quines són les sensacions que t'emportes? Bueno, lo que habíamos dicho también en la previa, lo más importante del equipo es hoy hacer 2 bloques de jugadoras que tuvieran sus 45 minutos para poder doblar el finde. Ha salido todo bien, siguen todas sanas y disponibles. Hay que mejorar mucho como equipo. Somos un equipo muy joven y la veteranía que nos faltaba hoy, sobre todo en este segundo partido con Sant Cugat, te limita mucho a la hora, no acciones tácticas, pero sí acciones individuales que poco a poco las chicas irán madurando. Què tal la pretemporada fins ara amb aquest bloc, que és bastant nou? La verdad es que está siendo muy chula porque al final todos somos muy jóvenes, tanto cuerpo técnico como jugadoras. Estamos aprendiendo mucho de ellas a la hora también de madurar en esas edades difíciles. Confiamos muchísimo en ellas, las queremos muchísimo porque en el día a día trabajan como las mejores. Confiamos que antes de que termine la pretemporada todo salga bien y podamos conseguir el preciado ascenso a tercera federación. D'això t'anava a parlar, teniu un projecte molt ambiciós. Quins són els objectius o com encara és la propera temporada? Nosotros en todo es algo del ADN del club.
No, nuestra idea siempre es llegar lo más arriba posible y en este caso este año afrontamos el reto de subir a tercera con un bloque con mucha energía y juventud que lo consigan. Pues moltes gràcies i molta sort. Altres.